Bé, des del Consell Comarcal de la Garrotxa també el nostre agraïment que s'hagi apostat per fer aquest congrés internacional aquí a la Garrotxa. Tenim la sort que la comarca de tenir el Parc Natural de la Garrotxa, de tenir també el Consorci de l'Alta Garrotxa, que en aquests llocs és on tenim tots aquests boscos privilegiats. En Jaume moltes vegades ha vingut a la Vall de Bianya, que n'hem estat parlant, i sé que tenim un potencial que ell me diu que és impressionant. Nosaltres des d'aquí no podem fer res més que estar al seu costat. Ens agradaria també, i mirem d'ajudar-lo amb tot això des del Consell Comarcal, i jo, per exemple, ja com a alcalde també des de la Vall de Bianya, de posar-la en contacte amb empreses que tenim al sector, a veure si tenim la manera de fer un lligam per poder-los també donar un cop de mà, que em penso que és molt important. Tenim algunes empreses que creuen en el projecte i aquesta és la nostra feina. Vull dir que nosaltres i ara des del Consell Comarcal no farem altra cosa que estar al vostre costat perquè tot això tiri endavant.